Hola, bon dia. Tret de sortida a les obres de remodelació del Mercat de Tarragona. Si es compleixen les previsions, d'aquí a 2 anys i mig, els venedors tornaran a les seves parades. Però els paradistes són escèptics perquè ja fa més de 3 anys que ocupen les instal·lacions provisionals de la plaça Corsini. Avui han posat la primera pedra. Els paradistes del Mercat Central de Tarragona i tot l'entorn d'aquest equipament aviat hauran de conviure amb les màquines excavadores que, ara sembla que sí, treballaran per construir el Mercat Nou. Avui se n'ha col·locat la primera pedra al centre de l'antic cobert. Falten encara 30 mesos, 2 anys i mig, per arribar al final, i els paradistes ja han dit que vigilaran la marxa de les obres. Continuem sent optimistes, creiem en les persones, però això no treu de que siguem curosos amb el seu desenvolupament, no? Una cosa seria ser ingenus, i no en tenim ni un pèl d'ingenus. Som prudents. El projecte, amb un cost de 27 milions d'euros, té el suport del Ministeri de Foment, que hi aportarà fins a un màxim de 8 milions. A més de les parades tradicionals, el mercat incorporarà una superfície comercial sense producte fresc i un aparcament. Tot el conjunt ha de servir també perquè aquesta zona de la ciutat recuperi l'activitat perduda des que es va traslladar al mercat a la carpa provisional. Totes les sinergies de tota la repercussió que aquesta enorme activitat, aquest enorme cor d'activitat comercial i social tindrà sobre aquest entorn, necessitat d'activitat econòmica, necessitat d'oportunitats, necessitat de bategar de nou com un pulmó extraordinari de la nostra ciutat. Quan el nou mercat estigui en funcionament, es podrà traslladar aquest mercadet de nou a la plaça Corsini i es podrà fer la remodelació de la Rambla i l'ampliació de l'aparcament que hi ha més a la vora del balcó del Mediterrani. Dolça Tello, TV3, Tarragona. Un cotxe ha perdut el control aquest matí en una rotonda i ha caigut dins d'un canal de desguàs al barri Tortosira de Remolins. Els ocupants del vehicle, una mare i el seu fill de 5 anys, han resultat ferits. La mare té ferides lleus, però el nen està ferit greu per una contusió cerebral i l'han traslladat amb helicòpter des de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa al de Sant Joan de Déu de Barcelona. L'estructura del cotxe ha quedat molt malmesa després d'arrencar una tanca i caure al canal que, per cert, no duia aigua. Els ecologistes han decidit seguir molt de prop el projecte de millora i conservació del Sabinà del bosc de la Marquesa de Tarragona. El motiu és que, segons aquests grups, el primer dia es va talar més del que s'havia pactat. El Departament d'Agricultura no ho ha reconegut, però diu que els danys són molt petits i no són irreversibles. Inici desafortunat del projecte de millora de la comunitat de Sabinars al bosc de la Marquesa. Alguns ecologistes de la plataforma Salvem la Platja Llarga i el bosc de la Marquesa van aturar les primeres tasques dels operaris, ja que, segons ells, no respectaven la selecció d'arbres i matolls que s'havien de tallar. S'han tallat arbres que havien marcat, arbres que nosaltres havien marcat després amb una lana per protegir-los, i alguns que no estaven marcats, perquè jo per aquí veig arbres que no estaven marcats per res i han caigut. Aquest matí ha sigut la debacle. La intervenció que du a terme la Conselleria d'Agricultura s'havia consensuat prèviament en grups ecologistes. Els responsables del projecte sostenen que la tala més intensa es va dur a terme durant poc més d'una hora i que no es tracta d'un mal irreversible, ja que l'únic que es va fer és un desbrossament més intens del que s'hauria hagut de fer. A partir de la intervenció ecologista en els treballs i de la presència de responsables del projecte, es va delimitar sobre el terreny els arbres i matolls que s'hauran de respectar. El projecte s'executarà en 3 mesos i els ecologistes ja han avisat que controlaran de ben a prop les tasques. Algú ja els ha anomenat el clan de l'Ensaïmada. Es tracta dels 4 jugadors que han nascut a les Illes Balears i que aquesta temporada juguen al Nàstic. Són Mairata, Xisco Campos, Tuni i Moragón. Ja fa 3 anys i mig que Pere Mairata va aterrar a Tarragona l'últim dia del mercat d'estiu. Semblava una incorporació de segona fila, però el de Mancó va camí dels 100 partits de grana. Seriositat, gols a pilota parada i jerarquia a la defensa per un central que amb 32 anys es troba en un moment dolç. Estan respectant les lesions, és important la confiança dels entrenadors, i ara mateix, després de 4 anys, ja estic bastant assentat a l'equip i bastant assentat a la ciutat, i això és important de cara a jugar i a sentir-se important a l'equip.
Mairata és el líder del clan de l'Ensaïmada. Al seu costat hi juga Xisco Campos. El de Binissalem és el segon jugador de camp amb més minuts. Incansable al lateral dret, només una sanció el va apartar de la titularitat. Van ser 5 partits sense entrar-hi que van encaixar amb esperit d'equip. L'important és que l'equip en aquella ratxa van agafar moltíssim de punts i van sortir pràcticament de la zona on estàvem, que estàvem pràcticament ficats al pou. Toni ha estat l'últim d'arribar en el mercat d'hivern. Només ha jugat dues estonetes en què va acusar la inactivitat després d'haver tingut una greu lesió de genoll que va tancar la seva etapa al Mallorca. Les condicions, estava sortint d'una lesió, no eren les idònies i m'ha costat un poc que faci forma, però jo crec que ja la tenc i ara ja és qüestió del míster. Quan decideix que comptar amb mi, jo estic disponible. El porter José Moragón completa el pòquer balear, una denominació d'origen que triomfa en els últims anys a Tarragona. El record de Víctor Casadesús, que va fer 14 gols fa dues temporades, encara és present al nou estadi. Cent 30 anys després de la seva creació, La Vanguardia sortirà al carrer en català el mes que ve. Aquests dies estan presentant la nova edició arreu del país i ahir van passar pel Teatre Fortuny de Reus. Un teatre ple de gom a gom i no és per veure cap espectacle teatral. El motiu és la presentació de la nova edició de La Vanguardia en català, un diari que té una llarga història i que en temps de crisi decideix llançar-se a la piscina. Les crisis econòmiques plantegen problemes, però també plantegen oportunitats. I per nosaltres treure una edició, a part de creure que és el moment que ha de sortir al carrer, també creiem que generem un punt d'optimisme dintre del país. I per tot el país està viatjant presentant aquesta nova edició. A cada acte, les plomes més emblemàtiques d'aquest diari parlen d'un projecte en el qual els periodistes treballaran els textos per separat, tant en català com en castellà, com si fossin articles diferents. Uns articles que des de fa 130 anys han informat a molta gent del que ha succeït al món i això els ha fet guanyar a un públic fidel. Jo fa molts anys que vaig subscriure a La Vanguardia. Jo era jovenet, que el meu pare ja la tenia i va morir el 39 i jo ja vaig continuar tinguent La Vanguardia a casa. Vull dir que continuo. I qui continuarà fent els seus dibuixos al diari serà Antoni Batllori, tot i que ara potser tindrà més joc gràcies a expressions típiques catalanes. El frío estava ben preto. Es una poalla de melancolía. És la lectura en català i en gallec de l'obra de Marta Pessarrodona, Poesia, una visió personal. Una obra que parla sobre la poesia i que ha estat traduïda a 20 llengües més. D'aquesta manera, Tarragona es va sumar ahir al Dia Mundial de la Poesia. A més, es va representar l'espectacle Fricatives i Ferralla, quan la poesia esberla el paladar. Una actuació en què l'escriptor Òscar Palazón va presentar les poesies del seu últim llibre, El cuit imperfecte. Palazón va fer una selecció dels seus poemes que reflecteixen de forma aspra i directa els estats d'ànim i els va acompanyar amb la música del grup de metall melòdic tarragoní, Àncor. Amb el Dia Mundial de la Poesia acabem avui. Demà hi tornem. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar un bon dia. Bona tarda. Avui dia de primavera, dia variable, amb una miqueta de tot. Ha sortit el sol, però també estan creixent nuvolades que estan deixant precipitacions. Vegin què passava fa una estona. Un núvol compacte ja a Calafell, amb 14 graus que hi havia fa una estona, i un altre punt de contacte. Ens desplacem a Tortosa, on tenien 10 graus, i aquí el dia sí que ha estat més núvol durant la major part del que portem de matí. Què passa en les últimes hores? Han caigut fins a 15 litres a Pratdip, també 6 litres a l'Espluga de Francolí, quantitats menys importants en altres sectors. Aquesta tarda anirà passant el mateix. Potser les pluges més continuades, més freqüents cap a les Terres de l'Ebre, i a la resta, al Camp de Tarragona, sembla que ha d'haver-hi més variabilitat, nuvolades que puntualment doncs, poden deixar aquests ruixats a qualsevol sector. De cara a demà, sembla que es manté una certa inestabilitat cap a les comarques del sud, on pot anar plovent durant tot el dia. Algunes precipitacions poden acumular una mica de pluja, quantitats significatives. Cap al nord, en canvi, hi haurà més clarianes i es mantindrà el vent de llevant. Fins ara.